El 22 de març de 1999 es va inaugurar l'Auditori de Barcelona. Per primera vegada a la història, l'Orquestra Simfònica Nacional de Catalunya tindria el seu emplaçament propi. La inauguració del magnífic recinte va agafar per sorpresa pràcticament tothom, donat que la finalització de l'edifici semblava no arribar mai. Però, per què es va trigar 7 anys més del que s'havia previst per finalitzar-lo? És cert que existeix un document que data l'ensorrament de l'edifici el juny de 2016? Les respostes no tenen res a veure amb l'arquitectura ni la música. La primera informació de la que ningú havia tingut coneixement fins ara és l'existència d'una reunió que va passar desapercebuda i que va tenir lloc la tarda del 25 de juliol de 1992 a la cripta de la Sagrada Família. A aquesta reunió hi fan acte de presència el president de la Generalitat, Jordi Pujol, l'alcalde de Barcelona, Pasqual Maragall, Narcís Serra, el vicepresident del govern espanyol i exalcalde de Barcelona, Montserrat Caballer, la internacionalment reconeguda soprano catalana, Freddie Mercury, llegendari cantant de Queen, Fèlix Pastor, cap de Departament de Composició, Enric Guaus, cap de Departament de Sonologia, Quim Rabasseda, cap de Departament de Musicologia, doctor Jaume Ayats, director del Museu de la Música, i en Perfe, savi a l'ombra, broker d'informació i amant del síntesi i de les expedicions antàrtiques. A aquesta reunió hi havia els principals poders fàctics, tant del catalanisme polític com de la música catalana. Semblava una classe d'escolta crítica, amb molta, moltíssima classe, valgui la redundància. L'Enric Guaus em va dir que el molt honorable president Pujol ens havia convocat a una reunió molt important i vaig entendre que es tractava d'una cosa realment excepcional. Jo no tenia ni idea del que estava passant. La idea de l'alcalde Maragall de posar música electroacústica als quadres del MNAC ja em va semblar una flipada. Però la idea del president Pujol ja era massa. De fet, ens hem quedat a quadres, mai millor dit. El president Pujol volia el llarg de la molt parda. I un dia, parlant dels meus coneixements sobre acústica i recintes, no va venir cuento, li vaig explicar a l'acudit aquell de l'Eugenio, que diu la A. I quan va dir la A, va sentir la A, va dir ah, això mateix, farem un auditori. Eh que sí? Efectivament, el president Pujol havia tingut la idea de fer construir un auditori de renom internacional a Catalunya. Però hi havia diversos problemes que calia resoldre primer. Com es justificava una inversió d'aquesta envergadura quan el país i la ciutat de Barcelona ja disposaven de 2 espais de les mateixes característiques com el Liceu i el Palau? A qui se li encarregaria el projecte? On el situarien? Totes aquestes qüestions no es resoldrien ni molt menys fàcilment ni a gust de tothom. Sí, era realment un problema, això de trobar un motiu de pes per justificar un tercer espai musical a Barcelona. Va ser llavors quan va obtenir la idea que el mateix espai podia servir per impartir exclusivament estudis superiors de música. De fet, fins i tot teníem pensat un magnífic pla d'estudis. A més, calia un lloc per poder tenir els sonòlegs allà que estiguessin ben contents, no? Perquè algú ha d'arreglar això. Aleshores, l'alcalde Maragall va dir que tenia un problema al 3%, que només el 3% dels espectadors preferien la música al teatre. I llavors va ser quan van decidir fer un teatre, sí, sí, un teatre nacional. Jo em vaig enfadar moltíssim, perquè tothom hi ficava mà. Sí, en efecte, faltava el museu. On si no deixaríem totes aquelles relíquies? Perdó. Instruments meravellosos en un magatzem de la Zona Franca deixats de la mà de Déu. D'aquesta manera, el projecte quedava més o menys justificat a ulls de la gent. Però, què en dirien la gent del Liceu i del Palau? Es va aprovar una partida pressupostària important per la realització del projecte de l'auditori. Però en coneixes l'astronòmica xifra, passaren 2 coses que canviarien el decurs dels esdeveniments d'una manera significativa. Fèlix Millet no va rebre la notícia de bon grat i va reclamar que si hi havia diners per construir un auditori de zero, també n'hi havia per remodelar els espais existents. Millet va reclamar que el Palau tenia la necessitat urgent d'una remodelació i millores en l'acústica de la sala i que els diners destinats al Palau eren totalment insuficients. El Palau no és el millor escenari per escuchar a una orquesta sinfònica.
Millet també va intentar, de totes les maneres, desincentivar la construcció del nou recinte, al·legant duplicitats en l'oferta musical. El Palau és l'edifici emblemàtic, el més cèntric, el de més tradició. Uns anys abans, el Liceu va tirar pel dret i el 31 de gener de 1994 va quedar destruït per un gran incendi. Rige los destinos de este gran teatro de la ópera situado en el corazón de la Rambla barcelonesa y destruido hoy por las llamas en un incendio. El actual director de la institución ha recibido ya el encargo de elaborar un plan... Fins avui, la hipòtesi de l'accident ha estat la més acceptada, tot i que l'equip d'aquest documental ha intentat accedir a la documentació, però no ha sigut possible perquè està classificada a dia d'avui. Hem intentat entrevistar a Montserrat Caballer sobre aquest tema, però ha declinat la seva participació. Hi ha la teoria de que la Montserrat Caballer volia provar els modes propis del teatre al Liceu amb un vibrato, d'aquests en plan... No sabem si és veritat o no, és una teoria. Després d'aquests esdeveniments, una part important del pressupost dedicat a l'auditori va anar a parar a les reformes del Palau i a la reconstrucció del Liceu. Un altre aspecte molt delicat i crític en el que va costar molt arribar a un acord va ser l'elecció de l'arquitecte. Els quatre candidats que més agradaven eren Santiago Calatrava, Ricardo Bofill, Jan Novell i Rafael Moneo. Però el president Pujol no li acabava de fer el pes cap d'aquests quatre candidats. No volia confiar el projecte a un arquitecte valencià com Calatrava, que, a més, destacava per la seva estètica punxeguda en els seus edificis que li recordava a les naus espacials de la Guerra de les Galàxies, saga amb la qual el president tenia un trauma que avui encara no se'n sap ben bé el motiu. Jan Novell exigiria un pressupost desorbitat. Rafael Moneo no entendria el català. I Ricardo Bofill era vist amb mals ulls per part del president per les seves simpaties amb el PSC. Per tant, el president Pujol va voler un arquitecte ben català i el candidat ideal era Òscar Tusquets. Sí, el Pujol volia el Tusquets d'arquitecte, però no va voler perquè volia fer moltes putades i tal. Volia fer un projecte molt cachondo. I res, va dir, muerte, tomar por saco, que ell només feia auditoris a la vora del mar. Efectivament, Tusquets, casualment, va dur a terme el projecte de l'auditori Alfredo Kraus de les Palmes de Gran Canària. I a on? Doncs sí, ha encertat. A la vora del mar. Casualment, l'auditori de les Palmes es va construir les mateixes dates que l'auditori de Barcelona. I no, encara no s'ha ensorrat. Finalment, la resta d'arquitectes, després de ser rebutjats, ja havien acceptat altres projectes. Bofill es va encarregar del Teatre Nacional, Novell, de la projecció de la futura Torre Agbar a les Glòries, al barri que posteriorment es divendria el districte 22 arroba. Calatrava li van encarregar la Torre de Telecomunicacions de Montjuïc i només quedava disponible l'arquitecte Moneo. El president Pujol va acabar acceptant-ho, però, curiosament, qui es va encarregar de la remodelació del Palau? Sí, efectivament, Tusquets. I l'espai vora el mar on Tusquets volia fer el seu auditori era el que acabaria sent més endavant l'exitós Fòrum de les Cultures. Finalment, el projecte de l'auditori es va fer amb molta pressa i amb molt poc temperament. I les proporcions pitagòriques que definien l'estructura de l'edifici eren incorrectes. Resulta que els murs de vibració fan entre els pilars en ressonància i l'edifici s'ensorra a poc a poc. Sempre he dit que Pitàgores era un impostor. Però no només això, sinó que també calia trobar un enginyer acústic. Evidentment, després de molt buscar, vam veure que la solució la teníem a casa. Sí, clar, fèiem acústica de recintes i havíem de fer una pràctica, i el Wos ens va dir que si volíem treure una nota ens ho havíem de currar. I fèiem una senyora pràctica, i llavors vam fer el disseny de la sala 1. I sona prou bé, i això que vam fer servir de micro de mesura un micro xino. Les irregularitats amb les que es va dur a terme l'edifici es van fer paleses en la plaga de puces que va haver-hi l'any 1999 i que va obligar a tancar el recinte durant un temps per fumigar-ho. Sí, recordo perfectament la plaga de puces. Semblava que l'edifici estava maleït. Ens vam fer tots fora de l'edifici durant una bona temporada per fumigar-lo. Efectivament, que l'auditori estigués maleït no era res nou.
Cuentan algunos vecinos que algunas noches, en el inacabado Auditorio Municipal de Música, justo al lado del recién acabado Teatro Nacional, en la Plaza de las Glorias, suena la melodía de El Holandés Errante. Este buque fantasma, proyectado por el insigne arquitecto Rafael Moneo, comenzó a construirse en 1990 y no se acabará, crucen los dedos, hasta finales de 1998, después de múltiples y reiterados retrasos. Es que no sé si has notado mai, pero just sobre las taquillas del auditori, el primer pis va es una mica corbat, així, cap a baix. I penso que mentre que estaven construint l'edifici, van posar els suports pel formigó, sense prou de suports per suportar el pes del formigó. I quan van treure tota la fusta, van mirar que estava corbada i pensava, shit, què fem ara? Però el segon pis ja està recte. Finalment, el 22 de març de 1999, va inaugurar-se la sala de concerts de l'Auditori. Barcelona celebra la apertura de l'Auditori con un concierto presidido por los Reyes. Sí, tio. Encara se'm posa la gallina de piel cada cop que hi penso. Tenir l'oportunitat d'actuar amb Riu a la inauguració de l'Auditori va ser molt gran, eh? Va ser l'hòstia. I la veritat, no podíem fer un millor tema. Un temazo. Quina castanya que li vam fotre, encara ho recordo. El restallante acorde de si bemol mayor del himno de España rompió ayer a las 21:07 horas el silencio del Auditori de Barcelona, 9 años después de que se colocara su primera piedra. Encara ploro cada cop que hi penso, eh? De l'emoció, esclar. Los Reyes, el presidente de la Generalitat, Jordi Pujol, el vicepresidente del gobierno, Rodrigo Rato, y el alcalde de Barcelona, Joan Clos, ejercieron de notarios en tan solemne toma de posesión. Sembla ser que de tots aquests, l'únic que no s'han surat és l'Auditori. Tot això dona suport a la teoria d'una persona que no ha volgut revelar la seva identitat que ens va fer arribar sobre l'ensorrament de l'Auditori el proper juny de 2016. No vull ser oportunista, però jo sempre ho he dit. Això no s'aguantava per enlloc. Atentament, Guillem a... Perdó, un sonòleg anònim. Ara ja sabem tota la veritat. Bé, tota? Encara no sabem qui és aquest noi que sempre passeja misteriosament per davant de l'Auditori. Bé, de fet, no és l'única cosa que encara no sabem. Tampoc sabem on eren realment Montserrat Caballé i Freddie Mercury la tarda del 25 de juliol de 1992. O si la Caballé estava massa ocupada fent anuncis de la Loteria de Nadal. Ni tampoc si l'Enric Guaus, en Quim Rabasseda i el Fèlix Pastor eren realment en aquella reunió aquells anys. Ni tampoc si l'edifici s'acabarà ensorrant d'aquí un any. El que sí sabem és que l'edifici està ple de molt bona gent i molt catxonda. Tota la informació presentada en aquest documental és pura fabulació fruit de la perversió més absoluta de les ments dels seus productors. Tota coincidència amb la realitat és pura causalitat. Perdó, casualitat. Bueno. Sí? Es veu el paper aquí? Ja. Vale, eh? Fins a tu, eh? Fins a tu, també, perquè si no s'ho vinc mirant. I aquí? Directe per mi, que va a fer-ho. Vale. I mirant o així, o així? Jo surto de dia. Mires la càmera, mires. Mirant la càmera? Mirant la càmera, sí. Vale. Maragall, eh? Alcalde, era president, oi? Oi que va ser president? Jo això no s'aguantava per enlloc. Vagi. No se sent de fora? Bé, bueno, no ho fa. L'Enric Guals em va dir que el molt honorable president Pujol a... Ja ho sembla que perdó. La seca, l'únic que no s'ha ensorrat de tots aquests és l'Auditori. Sobreactues. Calla. Sí, el Pujol volia que el Tusquet... Toma uno.
Moltes gràcies. Carai, sembla ser que l'únic que no s'ha... Que anaves bé, tio. Quina bé. Take two. Take two. Yeah? ¿Dónde está mi inalámbrico? ¿Dónde está mi inalámbrico? Temperament i les pop... Ja, va ser, va ser. Ja, va ser.